Avui és un dia molt important per la ciutat de Montcada perquè fem un acte de justícia i memòria davant la història del municipi i del territori on fets horribles lligats a la Guerra Civil Espanyola. El nostre cementeri, el cementeri municipal, és l'escenari d'unes vivències cruels per a totes les persones i és el testimoni del patiment de moltes famílies. El nostre cementeri acull el que és la fossa comuna més gran que hi ha de represaliats a la rereguarda de Catalunya, amb 600 persones mortes no identificades i que van ser executades entre l'any 1936 i 1937. De la situació que va haver-hi aquí, de descontrol per part de les patrulles i per part de les comitès antifeixistes que es van crear a tots cada un dels municipis, doncs va haver-hi una sèrie d'assassinats que després el franquisme es va apropiar d'ells. Potser hem tardat en fer no només reparació d'aquestes altres víctimes, sinó de totes en general, perquè anem tard, anem tard en general. En línies generals, aquestes són les parts de l'estudi històric, on s'analitzen tant la primera exhumació realitzada, repeteixo, per la Generalitat Republicana, com la segona exhumació realitzada per les autoritats franquistes. Aquest informe està penjat a internet, és públic, consultable i, per tant, doncs, a disposició de tothom que el vulgui llegir, consultar i benvingudes, torno a repetir, aportacions que puguin ajudar a complementar, a completar aquest estudi. Avui comença un cicle que s'allargarà fins a finals de novembre amb diferents activitats. Un cicle que enguany gira entorn d'aquest estudi de la fossa comuna i que pretén ser un espai de reflexió en la relació amb la memòria democràtica i la reparació i reconeixement de les víctimes de la Guerra Civil Espanyola i de franquisme.